Aquest home demana la llibertat de la seva filla Núria. Encapçala la manifestació celebrada a Barcelona dissabte passat. Núria Pòrtoles és una educadora social de Sarrià de Ter, que va ser detinguda pels Mossos d'Esquadra el passat 7 de febrer. Actualment està empresonada a la presó espanyola de Soto del Real. Fa més d'un mes que hi és, esperant un judici que encara no s'ha celebrat. L'acusació es basa en les anotacions preses en una llibreta blava. Núria Pòrtoles apuntava a la llibreta la situació judicial de Joan Sorroche, un jove pendent de judici a Itàlia i detingut acusat d'incendiar vehicles dels transports italians. Núria Pòrtoles forma part del comitè de solidaritat amb Joan Sorroche. Ella va prendre algunes notes sobre la situació amb la que estava en Joan, els càrrecs que se li imputaven per part de l'estat italià i una mica els tràmits que s'haurien de... els tràmits judicials que hi haurien amb el cas d'en Joan. No? Doncs bé, aquestes notes són les que, diem-ne, tretes d'aquest context, que és el propi, com que són notes doncs, que, evidentment, es fa referència a, per exemple, doncs, a danys amb finalitats terroristes, s'apunta, no? Que és el càrrec que s'imputaven en Joan Sorroche, doncs llavors els Mossos analitzen aquestes dades i diuen, ep, que hem trobat en una llibreta apuntat la frase danys amb finalitats terroristes, no? I d'aquí ja n'extreuen una hipotètica voluntat de causar danys amb finalitats terroristes, la qual cosa no té ni cap ni peus. A Núria Pòrtoles no se li han trobat explosius ni armes, només la llibreta. A Girona, cada setmana se celebren manifestacions davant la seu del partit Iniciativa Verds, perquè es considera que són els Mossos d'Esquadra, dependents de Joan Saura, els primers responsables de la detenció de Núria. La gent d'Iniciativa i tot això que van tirant pilotes fora, cada cop només ens han estat dient que és una cosa que ve de Madrid, que ve de Madrid, i això que la gent ho tingui molt clar, que és una cosa que han començat una investigació realitzada pels Mossos d'Esquadra, ells han fet la seva pilota, ho han passat a l'interior, i l'interior ha donat el vistiplau per passar-ho cap a Madrid. El moviment llibertari i les cases ocupes estan creixent a les comarques gironines. Núria Pòrtoles en forma part. Segons l'advocat de Núria, la seva detenció vol servir d'escarment a aquest moviment. A nivell de comarques gironines, en els darrers mesos hi estava havent un auge, un augment d'un cert moviment llibertari. I amb tot un moviment que hi va haver a Olot, el mes de desembre, amb una casa ocupada que hi ha a Banyoles des d'aquest estiu, amb la casa ocupada on estava la Núria a Girona, que també anava a obrir com a centre social ara, i per tant hi havia, per mi hi ha una voluntat per part del cos policial d'incidir amb aquest moviment que està en augment per tal de frenar-lo. I llavors el tema de la Núria és una mica l'excusa per motivar aquesta intervenció policial. En aquests moments, l'Audiència Nacional ha de decidir si hi ha prous indicis per a jutjar a Pòrtoles de terrorisme o no. Pòrtoles en cap moment ha denunciat tortures.